Benvinguts, soc la Carla Méndez, responsable de l'àrea de docència de la Federació i coordinadora dels cicles formatius d'aquest 2022. Avui estem aquí al Club Natació Tenis Sant Cugat perquè tindrem la primera formació de psicologia coaching a menors. Ja podeu passar. L'àrea de docència de la Federació Catalana de Pàdel ha estrenat el mes de març amb una interessant formació que ha girat al voltant de la tasca del coaching en competicions de menors. A la formació d'avui el que intentarem fer d'una manera tant teòrica com pràctica és fer que els entrenadors de pàdel tinguin una idea clara del que és el concepte de coaching esportiu a menors, quines són les línies vermelles que no han de traspassar, quines són les coses que sí s'ha de treballar tant des del punt de vista federatiu com dels entrenadors, i després passarem a una part aplicada, pràctica, a pista, en la qual 4 jugadors aniran experienciant diferents situacions i 2 entrenadors amb gran experiència com Pablo Cosetti i Oriol Mollés faran el coaching específic de cada una d'aquestes situacions. I al final tancarem la jornada amb una sèrie de reflexions finals. Mar Rovira, psicòloga esportiva, ens ha ofert una xerrada teòrico-pràctica on ha tractat les variables psicològiques que afecten abans, durant i després de la competició. La formació s'ha treballat per grups, simulant situacions concretes i amb l'objectiu de que els assistents aprenguin a guiar els esportistes a través de la paraula cap als seus objectius a la competició. A la pista també s'ha posat el focus de la formació en com comunicar correccions, canvis d'estratègia i regulació emocional de forma efectiva. Mar Rovira ha resolt els dubtes dels participants i també s'han recollit un catàleg de conclusions. Molt agraït d'aquesta formació que ha preparat la Federació Catalana de Pàdel. Ha sigut un aprenentatge molt gran amb 2 fronts, l'experiència tant del Pablo com de l'Oriol i per suposat els coneixements de la Mar. Ha sigut un bagatge en poc temps molt important i vital per la millora en el pàdel. Doncs seria una mica l'autonomia d'ells mateixos, és a dir, treballar durant la setmana o dins de la programació de l'escola el tema de l'autonomia, que ells mateixos han de saber solucionar problemes i han de saber trobar solucions amb els companys per poder créixer i treure el partit endavant o la situació que es trobin. Recordeu que les formacions de l'àrea de docència seleccionades per aquest 2022 segueixen amb el clar objectiu per part de la Federació Catalana de Pàdel d'ajudar a créixer i millorar el dia a dia dels tècnics i responsables de pàdel. Bé, la veritat és que des de la Federació Catalana de Pàdel estem molt contents i ens fa molta il·lusió veure aquestes formacions que s'omplin, que la gent tingui aquesta bona acollida. I nosaltres, com a Federació Catalana de Pàdel, seguir apostant, oferint aquests coneixements, recursos i eines per, al final, optimitzar aquests rendiments dels jugadors, menors, també extrapolables en absolut, i amb això seguirem treballant. Tenim ja una sèrie de formacions durant online amb aquest objectiu i apostant per això. Durant el present any també portarem a terme formacions relacionades amb la gestió i coordinació, la psicologia i la comunicació, la preparació física i l'èxit en la formació esportiva del menor. Estigueu molt atents a les informacions de la nostra pàgina web i de les xarxes socials de la Federació Catalana de Pàdel. Més pàdel que mai!